Ara passem a la següent fase en què el doctor Ricard Relegués donarà el veredicte dels premis i farà les semblances del candidat i després donarà els premis. Bé, arriba segurament l'hora més, dit broche de oro, l'hora més dolça doncs, d'aquestes jornades, no? Que és un acte de reconeixement doncs, a trajectòries investigadores. De fet, fins aquest any, els dos primers anys, i iniciativa veig aquí, això cal agrair-li al doctor Jaurrieta, la idea no, d'instaurar aquest premi. No? Aquest premi que, com sabeu, teníem una sola presència o reconeixíem una sola trajectòria investigadora que habitualment les dues van recaure en investigadors lligats a la recerca, diguem-ne, de l'àmbit hospitalari. No? Enteníem que havíem de fer doncs, potenciar d'alguna manera l'atenció primària i d'alguna manera fer una discriminació positiva cap a l'atenció primària. L'IDIAP no és res més que això també i per tant en aquesta línia es tractava també de reconèixer una recerca que s'està fent en un àmbit, la primària, on cada cop més doncs, la curiositat científica porta que molta de la nostra gent estigui treballant amb recerca i amb recerca clínica aplicada. No? Avui hem vist doncs, com des d'un cap tos de Mataró doncs, escolta, s'han dit coses jo crec que absolutament rellevants d'aplicació clínica. No? I en tot cas, doncs, això ha portat a que aquest any tinguem aquests dos premis. Recordo una mica quina és la metodologia per atorgar un premi d'aquest tipus. En primer lloc, hi ha la presentació de candidatures que porten els directors científics. Totes aquestes candidatures són enviades a l'Agència d'Avaluació i Qualitat, que fa una tria de tres currículums, en aquest cas per primària, tres currículums per a l'àmbit hospitalari. I al final és el comitè científic d'aquesta casa, és a dir, els directors científics, els que amb votació secreta doncs, trien un d'aquests tres currículums de primària i el currículum, diguem-ne, de la recerca lligada a l'hospitalària. Per tant, aquest premi s'ha dotat amb 12.000 euros en metàl·lic per cada una de les trajectòries i en definitiva segurament les quantitats monetàries són el de menys. El que jo crec que és molt important és la rellevància que té el reconeixement per part de la nostra comunitat científica i la nostra organització d'aquests currículums. Fruit doncs, d'aquest procés de selecció, comencem per primària, concretament s'ha premiat en el doctor Àngel Vila Còrcoles. El doctor Àngel Vila és doctor en medicina per la Rovira Virgili. Tota la seva trajectòria i la seva carrera professional l'ha fet en l'àmbit bàsicament de Tarragona. És allà on ha exercit com a metge de primària i cal destacar amb la seva trajectòria tres períodes. Un període on bàsicament la rellevància de la recerca va estar al voltant de prevalença d'hàbits de risc saludables i trastorns crònics en la població general. És a dir, ja hi havia, des del punt de vista de la prevenció i de la salut pública, doncs un cert coquet no? que indicava cap a on s'enfocava la seva carrera investigadora. No? I així ens va ser investigador principal del projecte de l'enquesta de salut de l'Alt Camp i de la Conca de Barberà,
que va ser la primera enquesta de salut d'àmbit plurimunicipal realitzada a Catalunya i que va ser guardonada amb el Premi Ferran Salses de Salut Pública l'any 91. Entrem en un altre període, el 95-2001, on va treballar sobretot amb el mesurament del producte de l'atenció primària, autor de l'estudi La mortalitat evitada com producte de l'atenció primària, i sobretot ha treballat moltíssim amb indicadors de resultats del projecte d'atenció primària del segle XXI, autor de l'article EQA17, proposta d'un indicador sintètic del producte de l'atenció primària en majors de 14 anys, protoindicador sintètic que ha servit de base per l'actual estàndard de qualitat assistencial i, per tant, l'eix que nosaltres ara mateix tenim pels nostres acords de gestió. Per tant, recerca de gran rellevància des del punt de vista de la qualitat i del mesurament de resultats en atenció primària. I finalment el període 2002-2010, on fonamentalment ha treballat amb epidemiologia de la pneumonia adquirida a la comunitat i l'anàlisi de l'efectivitat de les vacunes antineumocòciques i antigripals. Ha tingut al respecte diversos projectes FIS encadenats i d'alguna manera tota la recerca que s'ha fet en aquest camp s'ha publicat a revistes d'alt factor d'impacte, Lancet, Clinical Infectious Disease, etc. Per tant, li demano al doctor Àngel Vila que s'acosti a l'estrada per tal de fer-li lliurament i entrega del premi. En segon lloc, pel que fa als hospitals, el premi ha estat per al doctor Bonaventura Clotet. El doctor Clotet es va llicenciar a la UAB a l'any 76 i és evident que quan he de llegir quasi ni el llegiré, doncs aquesta trajectòria de recerca del doctor Clotet la conec perfectament, la conec com a gerent de 7 anys o 8 anys a l'Hospital Germans Trias i Pujol, però sobretot també la conec perquè els dos vam obrir aquell hospital com a assistencials i els dos tenim assignats alguns articles, millor, els dos. Jo he signat algun article allò de quart firmant amb el doctor Clotet, no? Perquè era com una mena de màquina de produir articles. Jo en aquells moments en el Ventura, doncs, sobretot em va sorprendre que al marge de la curiositat va ser l'any 83, 84, 85 l'eclosió de la sida, la preocupació pels malalts. És a dir, la preocupació pels malalts, i vull explicar alguna cosa més i el que ha significat, doncs, la Fundació Lluita contra la Sida i el tractament integral de la malaltia, no? És a dir, la recerca ha sigut tenint molt en compte què significava per a la comunitat i per al grup molt important de malalts de la Sida precisament això, no? I sempre han primat els interessos dels malalts per davant de qualsevol altra consideració, no?
fruit d'aquesta iniciativa del doctor Clotet, doncs, ha estat en primer lloc la creació d'una fundació, la Fundació de la Lluita contra la Sida, bàsicament per fer recerca clínica, però també per bastir una unitat assistencial d'atenció en aquests malalts. Una unitat des del punt de vista ambulatori es feien els tractaments, sinó que absolutament totes les especialitats visitaven en aquest hospital de dia. Per tant, ja des de fa molts anys, l'atenció integrada d'aquest grup de malalts a Can Ruti, doncs, evidentment el doctor Clotet amb el seu esforç doncs ho va fer possible. Això vol dir que els digestòlegs o els plàstics o fora d'horari perquè en determinats moments a l'hospital doncs, o no tenia recursos o en aquell moment tenia altres prioritats, doncs el doctor Clotet amb la Fundació Lluita i amb les donacions que va aconseguir va fer possible una atenció clínica humana, no? Al marge d'això. Al marge, doncs, sabeu que es va crear també un institut de recerca, l'IRSI Caixa, amb aportacions de la Caixa d'Estalvis i del Departament de Salut, que han seguit fins ara. S'ha bastit un laboratori, jo crec que molt important, de referència mundial, en el top 10, no? És a dir, com un dels grups rellevants, no a Barcelona, no a Catalunya, no a l'Estat, sinó en el món. I